El petit comerç ha estat històricament un sector econòmic important per la llengua catalana i des de fa uns 10-15 anys, amb la gran onada d'arribada d'immigració procedents de tot el planeta, doncs s'han incorporat molta gent al petit comerç. Aquesta gent no té coneixements previs de català i per tal de donar un bon servei als clients és molt important que aquesta gent s'integri a l'ús actiu oral del català.